Hola, què tal? Molt bona nit. L'Ajuntament vetllarà pel manteniment dels llocs de treball de Tamesa. L'alcalde Jordi Ballart s'ha reunit aquest dijous amb representants del comitè d'empresa per escoltar les seves peticions i explicar-los les passes seguides fins ara en aquest procés. El comitè ha valorat positivament la trobada. Us ho expliquem de seguida, expliquem com anirà aquesta reunió, però abans repassem altres temes en forma de titulars. Els Mossos detenen un home que presumptament ha agredit amb un bolígraf una dona que s'allotjava al Don Càndido. Una ambulància ha traslladat la dona a l'Hospital de Terrassa, on l'han operat d'un ull. 10 restaurants s'adhereixen a una campanya d'acció contra la fam. Si s'escull el plat assenyalat, l'establiment destinarà un euro a l'ONG, suficient per alimentar una criatura durant un dia. L'hotel Don Càndido acull aquest cap de setmana una convenció de Juego de Tronos. S'han preparat conferències, xerrades i activitats relacionades amb la sèrie. El Terrassa buscarà aquest diumenge sumar la cinquena victòria consecutiva. El conjunt de David Pirri rep el Gavà a l'Olímpic amb l'objectiu d'aconseguir 3 punts que l'apropin a la zona de play-off d'ascens. Un triomf combinat amb la resta de resultats de la jornada podrien col·locar els agrencs entre els 4 primers. I en waterpolo, tant l'equip masculí com femení del Natació Terrassa volen guanyar després de l'última ensopegada. Els de Dalinar visiten el Concepción, mentre que les de Xavi Pérez juguen a la piscina del Sant Andreu. Reunió aquest dijous entre l'alcalde Jordi Ballart i els representants dels treballadors de l'empresa d'autobusos Tamesa. L'Ajuntament es posa a disposició dels treballadors per vetllar pel manteniment dels seus llocs de treball i farà d'intermediari amb l'empresa que guanyi el concurs. Després de diverses protestes dels treballadors de Tamesa que temen pel seu futur laboral si s'adjudica el servei a una altra empresa, l'alcalde Jordi Ballart s'ha reunit aquest dijous amb representants del comitè per escoltar les seves peticions i explicar-los les passes seguides fins ara en aquest procés. En aquesta trobada, l'Ajuntament de Terrassa s'ha posat a disposició dels treballadors per vetllar pel manteniment dels seus llocs de treball i pels seus drets laborals. Segons s'ha fet saber des del consistori, faran d'intermediaris amb l'empresa que resulti adjudicatària del servei d'autobusos per vetllar pel compliment de les condicions laborals recollides en el plec, garantint el respecte dels llocs de treball i la prestació del servei. L'Ajuntament aclareix que no està fent una privatització del servei, sinó una concessió, és a dir, la prestació del servei a través d'una empresa externa, amb personal i recursos no directament municipals. Des del consistori s'insisteix que en cap cas això canvia la titularitat del servei, que continuarà estant en mans de l'Ajuntament, encara que no es tracti d'una empresa mixta amb participació municipal com fins ara. Això implica que continuarà subvencionant-lo per reduir el cost final que tindria per als usuaris si s'apliquessin criteris exclusivament comercials. Des del comitè d'empresa de Tamesa valoren positivament la reunió i és que una de les peticions dels treballadors era precisament reunir-se amb l'alcalde per conèixer de primera mà tota la informació del procés d'adjudicació del servei. Per això li donen un vot de confiança a Jordi Ballart, es mostren oberts a dialogar i de moment aturen totes les protestes. Els representants dels treballadors asseguren que aquesta ha estat només una primera presa de contacte i que la setmana que ve es tornarà a trobar per una reunió de treball. Esperen que en aquesta propera trobada els tècnics municipals els facilitin dades concretes sobre l'informe de valoració tècnica i el pla de viabilitat de l'empresa, tenint en compte que l'oferta de Moventis és de 1,5 milió d'euros més econòmica que la resta. Els treballadors de Tamesa es reuneixen en assemblea aquesta nit per parlar sobre la trobada amb l'alcalde. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquesta nit un home que presumptament hauria agredit una dona que s'allotjava a l'hotel Don Càndido amb un bolígraf. Segons ha confirmat la policia catalana, el detingut s'hauria fet passar per un treballador de l'establiment i hauria entrat a l'habitació de la dona, a qui no coneixia de res. Els fets han passat cap a les 12 de la nit. Segons ha confirmat la directora de l'hotel Don Càndido, Irene Ruiz, a Canal Terrassa, l'home havia arribat dient que feia poc que havia fet una reserva per internet. El personal de recepció, però, li ha dit que no tenia constància de la reserva i que l'hotel estava ple. El presumpte agressor ha anat al bar a fer un cafè i, posteriorment, als serveis. Ha estat llavors quan el recepcionista l'ha perdut de vista i ha començat a sospitar. Al cap d'uns minuts, l'home ha sortit de manera estranya de l'hotel. De seguida ha baixat una clienta amb la cara plena de sang. Una ambulància ha traslladat la dona a l'Hospital de Terrassa, on l'han operat d'un ull.
Els Mossos també s'han desplaçat al lloc dels fets i han detingut el presumpte agressor. La policia catalana està estudiant el cas, però segons la direcció de l'hotel, es tractaria d'un home amb un llarg historial delictiu. Canviant de tema, us tornem a parlar avui del brot de legionel·losi de Sabadell. I és que Salut ha dit que l'empresa de Sabadell assenyalada per legionel·losi, Tratamientos Térmicos Carreras, no és la responsable de les 6 morts. El conseller de Salut, Boi Ruiz, ho ha explicat aquest dijous al Parlament, ha explicat que Tratamientos Térmicos Carreras no és la responsable, tot i que la conselleria mai va dir directament que el bacteri de la legionel·losi detectat en una de les seves torres de refrigeració fos el mateix que havia matat a 6 persones a Sabadell i afectat a 41 més, sí que va ser l'única empresa de la qual va donar l'adreça públicament, després que no volguessin dir a quines zones de Sabadell vivien les persones infectades. El govern va obligar l'empresa a tancar la torre de refrigeració infectada el 21 de setembre i, tot i que ja està desinfectada i ha superat tots els controls, Salut encara no els ha donat permís per tornar-la a reobrir. Amb la torre tancada, l'empresa, que es dedica al tractament tèrmic de l'acer, només pot treballar el 60% de la seva capacitat i té 37 treballadors. La UNED ha escollit una conferència sobre el TDAH, el trastorn de dèficit d'atenció i hiperactivitat, per inaugurar el curs acadèmic 2014-2015. La doctora en Pedagogia i Educació de la mateixa universitat, Isabel Orjales, ha dit que un diagnòstic a destemps pot comportar problemes emocionals en l'edat adulta. Uns 800 alumnes faran algun curs a la universitat a distància. La Universitat a Distància, la UNED del Vapor Universitari, inaugura el curs acadèmic 2014-2015 amb una conferència sobre la millora i reconeixement dels tractaments no farmacològics en el trastorn del dèficit d'atenció i hiperactivitat, popularment conegut com el TDAH. La doctora en Pedagogia i Educació de la mateixa universitat ha dit que la complexitat en el diagnòstic del trastorn sovint comporta molts dubtes sobre la immaduresa crònica que pateixen molts infants. No hay pruebas de atención que determine este niño tiene TDAH o este niño no tiene TDAH. Es verdad que los niños con TDAH hacen las pruebas de atención mal, pero también las hacen los niños con retraso, los niños con problemas emocionales, los niños que desmotivados, ¿no? Entonces, el diagnóstico es clínico y comportamental. Esto quiere decir que exige que haya una evaluación desde el punto de vista médico y desde el punto de vista psicoeducativo, multidisciplinar. Lo que suele pasar es que los niños con TDAH son niños mucho más difíciles de educar, pueden ser niños muy inteligentes, incluso de altas capacidades, pero que se comportan como niños más inmaduros y con menos autocontrol, ¿no? La doctora ha reclamat una major coordinació dels equips interdisciplinars en sanitat i educació per evitar que un TDAH no diagnosticat en la infantesa es converteixi en problemes emocionals més greus en l'edat adulta. Aquest curs ja hi ha 800 alumnes que cursaran alguna especialitat a la UNED, la meitat dels quals ho faran a Psicologia. Les inscripcions pels estudis a distància encara són obertes fins l'11 de novembre. I de la UNED a l'Escodi, l'Escola de Comerç ha obert curs amb l'optimisme del gestor comercial Víctor Coopers. L'especialista s'ha centrat en les actituds per afrontar els problemes i no en depurades tècniques comercials. L'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'Escodi, ha encet el curs amb una conferència de l'expert en gestió comercial Víctor Coopers, que ha impartit una sessió d'optimisme per al món del comerç. Unes 300 persones han seguit aquest dijous les explicacions d'aquest reconegut professor d'universitat que destaca per la seva forma d'arribar i motivar l'audiència. Com és habitual en les seves intervencions, Coopers s'ha centrat més en les actituds per fer front als problemes que no pas en depurades tècniques comercials. T'has de centrar en el que és important a la teva vida. Si una persona té unes relacions personals, una relació de parella, una relació amb els amics, té temps per als seus hobbies, d'aquí treus també l'actitud per tenir forces per enfrontar-te als problemes que tens a altres àmbits de la teva vida. Hem parlat de com de posar-te il·lusions, hem parlat de com aprendre a ser agraïts i valorar coses que funcionen bé. I és veritat que la vida té drames, perquè hi ha molts drames, però és veritat que moltes vegades els drames no ho són tant i ho fem nosaltres i deixem de veure coses que també són positives. O sigui, no tot és una merda, no tot funciona malament. Hi ha coses fantàstiques.
A banda dels amplis coneixements i experiència, Coopers confessa creure més en les possibilitats de les persones i en les actituds personals que no pas en una sòlida formació. De fet, les seves conferències aposten per transmetre optimisme per damunt de tècniques per millorar les vendes. Amb aquesta conferència, l'Escòdia ha obert un nou curs al vapor universitari. Aquest divendres hi haurà la graduació dels alumnes de la cinquena promoció de l'Escola de Comerç, un 72% dels quals ja treballen. Continuem parlant d'una altra activitat relacionada amb tècniques comercials. Com millorar la gestió comercial i el lideratge empresarial ha estat el tema del curs organitzat pel grup Vagindauto i impartit pel formador i consultor Jordi Vilaporta. El curs, amb una durada de 3 dies, s'ha adreçat a empreses d'automoció de caràcter comercial que vulguin augmentar les seves vendes, però també a comercials, coordinadors d'equips i directius. Vila, que té una dilatada trajectòria mediàtica, ha treballat per empreses com MRB i Renault, augmentant els seus beneficis de forma notable. Els assistents al curs han pogut escoltar consells per aconseguir els objectius de vendes, millorar la productivitat i qualitat del servei, potenciar la cartera de clients, millorar el lideratge natural i crear equips forts i motivats. Tot explicat de forma amena, directa i amb exemples, fruit de la seva experiència personal. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manuel Pérez, ha estat el convidat d'un dinar col·loqui organitzat per l'Àgora Cultural Terrassenca per parlar sobre la realitat social i educativa de la nostra ciutat. L'acte ha tingut lloc aquest migdia al restaurant Novadis, al passeig del Comte d'Ègara, i un dels temes tractats ha estat la realitat dels menjadors escolars a Terrassa. L'entitat celebra aquests dinars amb convidats per analitzar qüestions d'actualitat. Pere Muntanya, Miquel Samper, David Garrofer i Montserrat Busquet han estat alguns dels convidats que han participat en aquestes xerrades. El grup municipal de Convergència i Unió ha recollit 50 queixes ciutadanes per brutícia als contenidors de Terrassa. És el resultat d'una campanya que va engegar fa 2 setmanes. Els convergents elaboraran ara un estudi sobre la situació actual de les zones dels contenidors i que, segons diuen, hi ha 19 punts negres a la ciutat. Convergència i Unió insisteix que la ciutat està bruta i que això no es deu a cap manca de recursos, sinó a una mala gestió de l'equip de govern. El dia 10 van posar en marxa una campanya on els ciutadans poguessin denunciar punts concrets amb un servei de neteja deficient. En aquests 15 dies ja han rebut una 70 de denúncies, de les quals 50 fan referència a brutícia als contenidors. Un cop analitzats els resultats, els nacionalistes han detectat 19 punts negres entre els 6 districtes. Convergència i Unió presentarà preguntes per escrit a l'equip de govern per cada cas. Entre aquests punts, les avingudes de Barcelona i del Pintor Mir, on diuen ja funciona el nou sistema de càrrega lateral i on s'hauria d'haver millorat la neteja. Per posar fi a la brutícia, CiU proposa elaborar, abans de 3 mesos, un estudi intern sobre la situació actual de les zones de contenidors, analitzant la freqüència de recollida, capacitat, neteja, sistema de gestió i control de qualitat. A partir d'aquí es podran corregir les deficiències detectades incorporant mecanismes de gestió. També proposen fer visibles a cada àrea de contenidors els horaris de recollida de cada fracció i un telèfon on poder comunicar incidències com excessos de brutícia o contenidors plens. Aquestes peticions es materialitzaran en una proposta de resolució al ple de dijous. La neteja de la ciutat, tot aquest gran pla integral que demanem, no?, amb una nova gestió més ajustada, doncs, al dia a dia, passa per analitzar cada sector i passa per analitzar cada zona, passa per analitzar potser cada carrer. Els usos que té el carrer, la freqüència, el que hi ha, què passa, quin històric, la població... O sigui que per això entrarem les preguntes en concret, sí, de les zones. I què és el que ens agradaria que fes l'equip de govern? Convergència i Unió presentarà 2 propostes de resolució més al ple de dijous. Una de rebuig als pressupostos generals de l'Estat i l'altra de suport al procés participatiu del 9-N. També buscaran l'acord dels portaveus per rebutjar conjuntament la indemnització en fons públics de l'empresa contractada pel magatzem de gas submarí Castor. 15 restaurants terrassens participen fins al 15 de novembre en la darrera campanya d'acció contra la fam. Només cal escollir el plat de la carta assenyalat específicament i l'establiment destinarà 1 euro a la ONG, suficient per alimentar una criatura durant un dia.
creps farcits de llagostins i pernil ibèric. Aquest plat del restaurant La Terrassa del Museu alimenta més que mai perquè, escollint-lo, els comensals participen en la darrera campanya promoguda per l'ONG Acció contra la Fam. 10 establiments terrassencs, 120 de Catalunya i 800 de tot l'Estat hi col·laboren. Restaurant contra la Fam és una iniciativa que estem portant des d'Acció contra la Fam amb la Federació Espanyola d'Hostaleria. Aquesta és la quinta edició i la idea va néixer perquè el 16 d'octubre es celebra el Dia Mundial de l'Alimentació. De fet, a nosaltres ens va informar el Gremi d'Hostaleria. Normalment ens adherim a qualsevol campanya de les que facin perquè considerem que s'està fent molt per la ciutat i molt per la restauració. I bueno, és una campanya que, donat el moment que estem passant, vam considerar que era força interessant. A la Terrassa del Museu han escollit aquest plat perquè és un dels que agrada més a la clientela. I llavors vam considerar que, bueno, que si l'objectiu de la campanya era recaptar el màxim possible per ajudar, doncs havíem d'escollir el plat que tingués més sortida de la nostra carta. L'any passat es van recaptar a tot l'Estat 120.000 euros que van servir per ajudar 3.000 nens i nenes dels països més pobres del món. Actualment hi ha 165 milions de nens que pateixen desnutrició crònica i 52 milions que pateixen desnutrició aguda. El tractament per a aquests nens i nenes només costa 40 euros, que el tenen que prendre durant 40 dies. Això vol dir que amb un euro per dia podem salvar la vida d'un nen o d'una nena. Als establiments hi ha guardioles per fer donatius i també es pot col·laborar enviant un SMS amb la paraula FAM al 28018. La campanya Restaurants contra la Fam estarà operativa fins al 15 de novembre. Recollir les propostes de la ciutadania i incloure-les en el nou Pla de Mobilitat de Terrassa que s'està debatent. Amb aquest objectiu, la Federació d'Associacions de Veïns, la GARA, Fòrum Mobilitat i Víter han organitzat un taller al Casal Cívic de Canaurell que s'ha celebrat aquest dijous a la tarda. Els assistents han valorat les idees que han presentat els organitzadors de l'acte i han pogut presentar-ne de noves. Els principals objectius del nou Pla de Mobilitat per al període 2015-2020 són disminuir l'ús dels cotxes i motos i promoure canvis significatius d'hàbits. L'actual Pacte de la Mobilitat de Terrassa es va signar el 2000. Un taller i una exposició a la Biblioteca Central de Terrassa apropen la realitat dels infants dels països més pobres. Amb aquesta mostra, els organitzadors, l'ONG World Vision, volen aconseguir suport per als seus programes d'atenció materno-infantil, que tenen com a objectiu lluitar contra la mortalitat dels més petits. La Biblioteca Central de Terrassa acull aquests dies una exposició de l'ONG World Vision en el marc de la campanya Vull ser gran. El fil conductor d'aquesta mostra són les sabates dels infants de l'Àfrica i l'Amèrica Llatina. A través d'elles s'expliquen les seves històries i la difícil realitat en què viuen. L'exposició és de lliure accés i té com a principal objectiu sensibilitzar sobre la situació de milers de nens i nenes que pateixen les pitjors conseqüències de la pobresa. Amb aquesta mostra, els organitzadors volen aconseguir suport per als seus programes d'atenció materno-infantil, que tenen com a objectiu lluitar contra la mortalitat dels més petits. Cada dia moren al món 19.000 infants menors de 5 anys. Dues de cada tres morts són per causes que es poden prevenir, com ara la diarrea, la malària i la desnutrició. Segons l'ONG, les solucions passen per accions relativament senzilles, com repartir mosquiteres, completar la vacunació infantil i proporcionar atenció mèdica durant el part. D'altra banda, aquest dijous a la tarda, en el marc de la mateixa campanya, s'ha fet un taller gratuït per complementar la visita a l'exposició. L'activitat ha convidat a tots els participants a dibuixar què voldrien ser de grans i què desitgen pels infants d'aquests països més desafavorits. L'hotel Don Cándido acull aquest cap de setmana una convenció de la popular sèrie de televisió Juego de Tronos. Fans incondicionals de tot l'Estat es reuniran durant dos dies per assistir a conferències, xerrades i activitats relacionades amb els principals personatges, els escenaris o les localitzacions de la sèrie. Experts televisius com Toni de la Torre, Jordi Ojeda i Mercè Masnou tractaran sobre l'anticatarsi televisiva que representa aquesta sèrie d'imaginaris herois d'època. Altres bloggers també tractaran sobre els guions, els llibres o els aspectes més tècnics de les gravacions. I tot acompanyat amb una especial ambientació pels incondicionals del film i estants i parades amb tot el merchandising que durant dos dies acompanyarà la convenció
Drac Harrison, Barcelona. Perquè no és la típica sèrie que té els bons i té els dolents, i no, realment hi ha algun psicòpata, però tothom té els seus motius, és molt realista, històricament és molt realista a pesar de ser fantasia. I a part després, com van fer l'adaptació a televisió, van fer molt bon treball amb els actors, amb els tratges, perquè aquells tratges són impressionants. I és això, jo crec que és cada personatge individualment i les trames, que són més complexes i més treballades i amb més mimo que altres sèries que he llegit. Que hi ha un personatge que tu veus i dius, ostres, m'agrada la manera de pensar, té alguna cosa que m'agradaria ser com aquella persona, que t'inspira. Llavors és quan dius, bueno, pues, anem a provar, és per el que decideixes un personatge. Però vestir-te és més que res, no només per tu, per passar-t'ho bé, sinó perquè la gent també s'ho passa molt bé quan et veu. D'aquí a 3 setmanes, el recinte firal acollirà la segona edició de la Fira Terrassa de Vins. Abans, però, ja es van fer algunes activitats emmarcades en l'àmbit de la fira. És el cas del tast de vins que s'ha fet aquest dijous al concessionari Sarsa Audi. La sessió ha anat a càrrec de David Seijas, sommelier i col·laborador de la Bulli Foundation. S'han tastat 5 vins de diferents denominacions d'origen, analitzant-los a partir del tipus de raïm, les olors, l'estructura i el postgust, entre d'altres variables. També he explicat que el preu no sempre va lligat a la qualitat i que aquest va molt en relació a la notorietat de la denominació d'origen. La Fira de Terrassa de Vins es farà del 14 al 16 de novembre. Hi haurà una desfilada de moda, tast de vins a ritme de suite o classes de tast amb reconeguts sommeliers i enòlegs, entre d'altres activitats. El grup de show de les Arenes ha fet aquest divendres el seu espectacle al casal de la gent gran del barri. Es tracta del show organitzat per l'associació Gent Gran amb empenta de les Arenes. A l'acte, marcat dins el mes de la gent gran, hi ha assistit la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler. I també aquesta tarda la plaça Vella ha estat l'escenari de l'activitat Posa-hi el cor, emmarcada dins el mes de la gent gran. L'ha organitzat l'Associació Voluntaris d'Acció Gent Gran amb la intenció de conscienciar la població de la importància de tenir cura de la vellesa. Durant tota la tarda hi ha hagut diversos estands informatius i s'ha format la silueta d'un cor amb espelmes. Com cada divendres, als esports us parlem de les prèvies de les jornades de Lliga que jugaran els equips terrassens. Avui fem els de futbol, waterpolo i hoquei herba. Ens ho explica tot Joan Gutiérrez. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. Bona nit. El Gavà és el proper examen pel Terrassa. Serà diumenge a les 5 de la tarda. D'aconseguir-ne una nova victòria, que suposaria la 5ª consecutiva, els de David Pirri podrien apropar-se molt o fins i tot col·locar-se en jocs de play-off d'ascens. El Terrassa Futbol Club podria apropar-se o fins i tot col·locar-se en llocs de play-off d'ascens si guanya aquest diumenge el Gavà a l'Olímpic. Seria la 5ª victòria consecutiva. Actualment, només 2 punts separen els de David Pirri, que són desens, de la 4ª posició que ocupa el Rubí. A més, la 10ª jornada sembla propícia per donar un salt molt important a la classificació, ja que els 4 primers s'enfronten entre ells. El líder, l'Europa, visita precisament Can Rossés i el Peralada, segon, es desplaça al camp del 3er classificat, la Pobla de Mafumet. El Terrassa rebrà un rival que ve de sumar 2 triomfs consecutius i que té en el municipal de la Bòbila la seva fortalesa. El Gavà, amb 1 punt més que els agarencs, només ha deixat escapar 3 punts, al perdre fa 3 jornades amb la Pobla de Mafumet. La resta dels partits han acabat amb victòria local. L'última, el passat diumenge, davant del Rubí, per 3-1. El punt més fluix del conjunt d'Albert Poc és com a visitant, ja que el seu balanç és d'1 triomf i 3 derrotes.
David Pirri, però, preveu un partit molt disputat davant d'un dels equips més complets de la categoria. Me imagino un Gavà como el que viene jugando en su casa, con un campo grande, va a querer llevar la iniciativa del juego, va a querer jugar al fútbol, o sea que... Y además viene con dos resultados buenos, o sea que, por lo tanto, pienso que va a haber un Gavà aquí sin ningún complejo y a jugar al fútbol y a venir de tú a tú. Xavi Civil es que está metiendo goles, es un jugador referencia. Bueno, en conjunto todo el bloque, una defensa sólida, un centro del campo que crea, que le gusta el buen fútbol, jugadores de talento y bueno, es un equipo bueno de la categoría, pero yo pienso que a día de hoy no es mejor que nosotros. El tècnic del Terrassa ja té recuperats Romo i Montero i només té la baixa de Josep Casasalles. El partit, que serà dirigit per Pau García Fuster, començarà a les 5 de la tarda i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Tots dos clubs han arribat a un acord per fixar el preu de les entrades a 5 euros per als socis en els dos partits de Lliga. I a la divisió d'honor de waterpolo, partits ben diferents pels dos equips del Club Natació Terrassa. El masculí no hauria de tenir problemes per emportar-se els 3 punts de Madrid en el seu enfrontament amb el CUE, el Concepción Ciudad Lineal. Per la seva banda, les noies de Xavi Pérez tenen un partit molt més disputat en el seu desplaçament a Barcelona davant del Sant Andreu. Els dos equips de waterpolo del Club Natació Terrassa volen revertir aquest dissabte les ensopegades de l'última jornada. Després d'empatar 8 amb el Club Natació Barcelona, el conjunt de Dani Nart té a priori un desplaçament assequible a la piscina del CUE, el Concepción Ciudad Lineal, en la quarta jornada de Lliga. Els madrilenys, que en la temporada passada van salvar la categoria en la promoció de descens, encara no han puntuat a la Lliga. A més, en cas de victòria, els agarencs podrien fer-se amb el lideratge, ja que l'actual primer classificat, el Canoe, visita l'Atlètic Barceloneta. Nart té la baixa de Jordi Pérez i, tot i que el seu equip és favorit, avisa perquè no hi hagi cap sorpresa. S'ha d'estar. No pots pensar que està tot fet. És un rival que, en principi, que ha d'estar lluitant per la permanència. Nosaltres hem d'estar lluitant per dalt, per estar per dalt de tot. Espero que els meus jugadors sàpiguen estar ordenats i que sàpiguen valorar el rival. És un rival que segur que pressiona amb la gent que té casa, que són nanos joves, que no tenen cap pressió i el que volen és mostrar-se, disfrutar de la competició i nosaltres tenim la pressió de treure el resultat i els punts. Per la seva banda, l'equip femení del Natació afronta la tercera jornada encara amb el record de la derrota Rubí. Les de Xavi Pérez tornen a jugar fora, aquest cop a la piscina Pere Serrat. Un desplaçament complicat, tot i que el Sant Andreu ve de guanyar el Rubí amb moltes dificultats en la primera jornada i la setmana passada es va deixar 2 punts a Madrid. Un rival de l'estil del Rubí, la setmana passada van jugar ells dos, va guanyar el Sant Andreu de 2 gols. Sabem que ens trobarem un partit molt similar a aquest, on tenen 3 jugadores que són molt decisives, intentar parar-les i nosaltres a seguir creixent com estem fent. El Club Natació Terrassa, que manté la baixa de la portera Ana Copado, ocupa la 7a posició, amb 3 punts després de disputar-se les dues primeres jornades. Cap de setmana molt interessant a la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba. En aquesta 5a jornada, el Club Agara visita el Complutense, mentre que el Club Deportiu Terrassa rep el Club de Campo. El partit estrella, però, serà el que es viurà a Can Sales a partir de la 1 de la tarda. L'Atlètic, quart classificat, amb un partit menys, rep el líder, el Polo. Tot i que aquest enfrontament arriba molt d'hora, està clar que els 2 punts són importants de cara a aconseguir la millor classificació per la Final Four pel títol de Lliga. A més, els partits entre grocs i negres i barcelonins són partits dels denominats calents, no només al terreny de joc, sinó també a les banquetes. Els mateixos equips, però en categoria femenina, es veuran les cares a l'Eduardo Dualde. Per la seva banda, el Club Agara femení rep la Reial Societat. El Club Natació Terrassa organitza aquest dissabte una jornada masterclass de diferents activitats dirigides en benefici de l'associació San Filippo Barcelona. Tot aquell que hi vulgui participar haurà de fer un donatiu de 7 euros. L'acte es desenvoluparà entre les 10 del matí i les 2 de la tarda. El Club Natació Terrassa organitzarà aquest dissabte una gran jornada solidària de masterclass en benefici de l'associació San Filippo Barcelona. L'acte es desenvoluparà entre les 10 del matí i les 2 de la tarda i aplegarà un total de 4 masterclass. L'esdeveniment s'iniciarà amb 2 masterclass de cycling d'una durada de 45 minuts.
Posteriorment es farà una masterclass de Six Works, que serveix per tonificar i enfortir els abdominals i els glutis, millorar la força funcional i ajudar en la prevenció de lesions. El Matí Solidari acabarà amb una masterclass de Body Combat. Tot aquell que vulgui participar-hi haurà de fer un donatiu de 7 euros. Només demano això, que la gent es posi en la nostra pell, les persones que tenim fills, que la seva vida està pendent d'un fill, llavors, i sabem que hi ha una possibilitat real de cura. Llavors, només això, que es conscienciïn una miqueta, que les jornades seran maquíssimes, amb professionals, són molt... A veure, Terrassa és una ciutat molt esportiva, molt donada a l'esport, llavors és una manera de disfrutar i fer un bé en comú pues, enorme. L'associació Sant Filippo Barcelona va néixer l'any 2010 a Terrassa, impulsada pels pares del Pol, un nen de 5 anys al qual se'l va diagnosticar la síndrome degenerativa de Sant Filippo, una malaltia de les anomenades rares que ataca el sistema nerviós central, tot provocant un deteriorament motriu i mental sever i que causa la mort prematura entre els 15 i els 20 anys. I acabem els esports parlant d'espeleologia. Aquest dijous al vespre s'ha presentat al Centre Excursionista de Terrassa el llibre Cova la Chambre, realitzat pel col·lectiu Conflent Subterrani. La xerrada ha anat a càrrec de Joan Borràs, membre d'aquest col·lectiu. Durant la presentació s'ha passat un audiovisual sobre aquesta cova situada al Conflent, a la Catalunya Nord, i que està registrada com la més llarga dels Països Catalans. Durant la projecció, els assistents han pogut fer un recorregut virtual per l'interior d'aquesta important cavitat, que té prop de 27 quilòmetres. Durant l'audiovisual s'han pogut veure també les principals galeries i altres tresors que amaga aquesta cova en el seu interior. Té les seves parets molt erosionades, sense gairebé cap tipus de concreció, fins a arribar a un gran ensorrament central que cal superar envoltant la seva base. Són imatges molt maques, però jo crec, Laura, que són encara millors veure-les in situ, en viu. Tot i que això de l'espeleologia, qui sigui una mica més atrevit. No? Fa respecte, segons quines coves, segons quines cavitats. Però jo crec que si amb una miqueta de prevenció i una miqueta de formació, no sé, maco. No, no, ha de ser preciós. Ha de ser molt maco, molt maco. Però apte per a valents, eh? I valentes. Gràcies, Joan, bon cap de setmana. Adéu. Fins dilluns. Marxem. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Que passeu un bon cap de setmana i recordeu que la nit de dissabte a diumenge, a les 3 de la matinada, s'haurà d'endarrerir el rellotge una hora, degut al canvi d'horari d'hivern. Que vagi molt bé. Fins dilluns.